nanos tenen moltíssima atenció, fan moltes preguntes i la veritat per mi ha sigut una experiència boníssima. I a part, quan surts d'aquí, surts satisfet perquè has pogut donar una mica del que has après de la teva vida professional i l'experiència que has tingut. Jo animo i diria anar a buscar més escoles per aconseguir, perquè tindrem voluntaris, perquè la gent té ganes de fer-ho, poder aconseguir una amalgama de totes les escoles de Catalunya, que és el que pretenem. Les raons que m'han portat a ser voluntària han sigut trencar una mica la rutina, fer una cosa molt diferent del nostre dia a dia i poder aportar alguna cosa perquè l'educació és un tema que sempre m'ha agradat molt. A nivell personal, m'ha portat a fer aquest taller una motivació que tinc sempre pel tema docent i perquè crec que es pot aportar des del nostre àmbit laboral una experiència i una manera de traslladar aquests conceptes que són molt entenedors i molt útils pels joves d'avui. El motiu d'estar donant aquestes classes a l'EFEC, a les escoles de Catalunya, ve motivat perquè jo he estat un dels representants del banc amb la signatura dels convenis en l'EFEC, tant de la primera promoció que es va fer com d'aquesta segona promoció. Clar, jo he vist que el nivell de satisfacció dels voluntaris nostres és altíssim. L'any passat hi van participar 40 persones, aquest any només pel tema del boca-orella i com s'han sentit els participants, els voluntaris, doncs ho hem doblat, més que doblat, estem amb més de 100 voluntaris. Sí, les expectatives pels quals em vaig apuntar s'han complert i a més creix. Al principi era una mica... estava una mica així, que dic, com reaccionaran, nois i noies de 14 anys, s'ho prendran, de quina manera s'ho prendran, que vingui algú de la banca, el món de la banca, tal com estem ara a nivell social, i en tenia moltes pors de com ells respondrien i no com jo seria capaç o no, sinó com ells respondrien i més a nivell banca. I és totalment sorprenent. Aquest any soc repetidora del programa EFEC. M'he tornat a apuntar perquè el primer any va ser una experiència molt enriquidora, tant a nivell personal com a nivell professional. Sempre penso que és important transmetre els valors a alumnes, a diferents persones, i penso que, a part de la feina diària, l'activitat de responsabilitat social corporativa és molt important. Llavors, per això sempre m'apunto a activitats de voluntariat, de tallers, que penso que poden ser útils pels altres. M'aporta molt perquè transmets uns valors i uns continguts a gent que ho necessitarà per la vida diària. Llavors, perquè és millor que es puguin tenir formació i tenir coneixements d'activitats diàries que es podran trobar. Els que el dia de demà tenen que portar l'economia del país, participaran activament i la seva implicació positiva o negativa i els seus coneixements faran que puguem tindre les nostres pensions, etc. Per tant, són bàsics i, a més, han de tindre coneixements, primer per no caure en paranys i en trampes que han caigut en el passat i segon perquè puguin tindre una economia el més sanejada possible. Per tant, que hi hagi una institució que pugui vindre fora, que vingui a l'escola i que els doni un nivell de cultura bàsica financera, a mi em sembla molt interessant. La meva experiència és molt positiva, inclús sorprenent, perquè no tinc experiència en tema de docència i ha estat molt enriquidor. Personalment, jo m'engresco a continuar l'any que ve, perquè ja dic que és una experiència molt enriquidora i que m'ha aportat moltíssim l'estar en contacte amb els alumnes, amb gent que no parla el teu llenguatge, i ho recomanaria als meus companys. De fet, quan comentes o l'experiència que has tingut a les aules, els companys es sorprenen i diuen que també els agradaria. Estaven amb la idea d'incorporar un voluntariat corporatiu i vam pensar que potser era molt bona idea començar per una activitat que tenia relació amb la nostra funcionalitat. A veure, jo tenia moltes ganes de fer un voluntariat i quan a més juntes el que és el voluntariat amb el que et dediques,
és algo molt maco, li trobes més sentit. I poder ajudar i tindre com a públic a un públic tan jove, que són esponges, que tenen tantes ganes d'aprendre, encara és molt més agraït. El tema de coneixements financers és algo que s'ho trobaran, si no s'ho han trobat ja, i que han de tindre una base molt important per no cometre errors i saber com administrar els seus diners. Bé, és el primer any que m'he apuntat com voluntari i tot va sorgir perquè vam llegir al diari que s'estaven fent aquestes accions l'any passat i la Caixa d'Enginyers sempre és una entitat que ha sigut molt proactiva amb aquestes coses. Vam presentar la proposta i de seguida va ser agafada amb molt d'entusiasme per l'entitat i aquí estem. A mi ha estat gratificant. Realment la iniciativa d'EFEC perquè entrin aquesta informació dins de l'escola la trobo molt interessant, enriquidora de cares als nanos. És una iniciativa aquí a l'escola, en aquests moments, pionera. Sé que n'havíem sentit parlar i era interessant i ens vam estar informant i trobem que el fet de perdre classes pedagògicament en conceptes compensa el fet de fer aquestes classes. La iniciativa me sembla molt bona, crec que s'hauria de potenciar encara més hores de durada d'un taller i crec que els coneixements que es transmeten són importants que els sàpiga tothom que ha cursat una ESO, perquè són coneixements molt bàsics per poder després enfrontar-se al món real. Com a professor de socials, evidentment, jo explico constantment als alumnes el que és la teoria econòmica, l'evolució econòmica de les societats i, clar, queda
perfecte que els alumnes comprenguin quin és el món que viuen pel que fa a l'aspecte econòmic i que comprenguin com afecta això a la seva vida diària, a la dels seus pares i a la que els afectarà en el moment en què ells tinguin que decidir com i de quina manera organitzar-se econòmicament la vida. El meu pare és voluntari dels tallers i al principi se'm va fer una mica estrany veure el meu pare que m'explicava tots aquests temes, però després, clar, ell és un professional de les finances i va fer bé, va agradar. Jo he après moltes coses noves perquè mai havia tingut ningú que m'expliqués sobre l'economia d'avui en dia i jo crec que és molt útil per nosaltres perquè ens ensenyen les nocions bàsiques i sobre coses importants per al nostre futur, perquè avui en dia jo trobo que molta gent no sap de què va tot aquest tema i és molt important a l'hora d'analitzar un contracte, de comprar una casa, de poder saber com funciona. Jo crec que és un bon moment ara, perquè és quan comencem de veritat a entendre les coses i quan comencem a sentir-ho, i per tant va bé que ens ho expliquin ara. Són una mica així difícils d'entendre moltes vegades amb els impostos i penso que és molt interessant que ens ho expliquin perquè és immediat, no? D'aquí uns anys ja entrarem al món laboral, de fet alguns ja podem entrar, ja tenim 16, o sigui que ja d'aquí poc ja entrarem, podem treballar i això, i les nòmines doncs és una de les coses més importants i ho hem d'entendre. A mi m'ha sorprès bastant la manera com perds els diners amb el salari, que tu et donen un salari i tu els pots perdre molt fàcilment amb els impostos i no pensava que perdéssim tant amb els diners que ens treuen.